L'Ajuntament d'Andratx haurà de pagar gairebé 15 milions d'euros als propietaris dels edificis il·legals de Montfort. El Tribunal Superior de Justícia de Balears ha confirmat el criteri del jutjat contenciós número 1 de Palma que responsabilitzava el consistori Andrit Sol d'haver atorgat llicències per construir en una zona protegida 11 edificis amb 68 habitatges. Per tant, haurà de compensar la promotora de la construcció i també els propietaris dels immobles que des de fa 12 anys estan a mig fer i pendents de ser demolits. Els serveis jurídics del consistori estan estudiant aquesta situació. Ara van fer un recurs d'apel·lació, han aconseguit rebaixar l'indemnització en 2 milions d'euros i ara estan estudiant a veure si és pertinent presentar recurs de cassació. Nosaltres seguim insistint en un parell de coses que són temes jurídics.